Sí, és que en desembre de 2015 ens adherirem a aquest pacte perquè l'Ajuntament no li anava a costar ni €1 i llisc. En el punt 5 del ple de l'acord del ple de desembre de 2015 dia la gratuïtat de l'acte d'adhesió al pacte d'alcaldes és gratuït i per tant no comporta cap despesa per a l'Ajuntament. Una vegada formalitzada l'adhesió al pacte, l'Ajuntament podrà accedir a diferents fonts de finançament per a dur a terme els compromisos que assumeix amb l'adhesió. Entre aquestes fonts de finançament es troben els fons i programes europeus disponibles per als projectes d'energia sostenible amb el suport del Banc Europeu d'Inversions i altres bancs públics. Per competència i al·lusions perquè intervé... Perdó, això no... El que volia treure en aquest punt és que realment no entenem perquè ara ens costa quasi 3.000 euros l'adhesió i hem estat mirant la memòria d'eixa quantia i ens posava que era per a una realització d'un inventari d'emissions de referència, avaluació de riscos i vulnerabilitats derivats del canvi climàtic i el Pla d'Acció per al Clima i Energies Sostenibles. No entenem per què la Diputació ara ens fa pagar 2.700 euros. Entonces, com no ho veiem clar, anem a abstindre's. Abans, per una subvenció no es tenia que pagar per adelantat. Entonces, no ho acabem de veure. Vale, gràcies. Abans de donar-li la paraula al... No havia demanat ningú més la paraula. Abans de donar-li la paraula al senyor regidor, s'ha contestat, en el text que he llegit, s'ha contestat ja a el que ha preguntat. L'adhesió al pacte d'alcaldies no has de pagar, és gratuït, efectivament, l'adhesió és gratuït. Si vol ho pot tornar a llegir. En el text que vostè s'havia preparat, l'adhesió és gratuït i després vostè mateix ha continuat dient finançament, adhesions, accions, tal i que qual. O sigui, una cosa és adherir-te. Una cosa és adherir-te, apuntar-te, i l'altra cosa és de les accions que vulguis participar. L'adhesió és gratuïta i després... Sí. L'adhesió és gratuïta, acaba de llegir-ho. Clar, i vostè ha dit que no? Costa 2.750 euros aquesta adhesió? No. Com que no? És que vostè mateix, ho va dir vostè, l'adhesió no costa diners, el que costa diners són les accions que es deriven d'aquest pacte i que l'Ajuntament voluntàriament vulgui participar. I després ja el que ha dit que la Diputació subvenciona en part o no, la Diputació subvencions al 70, 50, 80%, això ve fent-se tots els dies, des de temps immemorials, des de l'època democràtica. Senyor, ja té vostè la paraula. Em sorprèn la pregunta perquè ja em pensava que havia quedat clar en la comissió i continua, reforça els arguments del senyor alcalde. Adherir-se al pacte dels alcaldes és gratuït. S'ha de prendre un acord de plenari i enviar-ho a la Comissió Europea. Després, dins d'aquest pacte dels alcaldes hi ha una sèrie de compromisos que és reduir les emissions de CO2 i fer accions per a reduir aquestes emissions per a que entre tots intentem millorar i fer més sostenible aquest planeta, i una d'aquestes accions és l'inventari d'emissions, la redacció de diversos documents, els quals n'hi ha una convocatòria de la Diputació de València per a subvencionar el 75% del cost. O sigui, una cosa que en principi hauria d'assumir al 100% l'Ajuntament, que és redactar aquests documents, la Diputació subvenciona, en aquest cas, el 75% i l'altre 25% és el que paga l'Ajuntament per a fer aquests inventaris i fer aquest pla d'acció per a
reduir les emissions de CO2 en tavernes de la Valldigna. I aquestes són les accions i els compromisos del pacte dels alcaldes. Adherir-se al pacte és voluntari i no costa ni un euro. L'adhesió no costa, és apuntar-se en una llista. Molt bé, alguna intervenció més? Nosaltres estem a favor de l'adhesió, però no estem a favor d'adelantar diners per a la Diputació. Simplement. Gràcies. Clar que no s'està adelantant ni un euro a la Diputació de València. Simplement és un programa que finança la Diputació de València al 75%, però no estem adelantant diners. Vull dir, és que la veritat que m'estic quedant sorprès perquè en el que portem de legislatura, que vostè ja és regidora, vull dir, subvencions que s'han tramitat en aquest Ajuntament i que han votat així tots per unanimitat al 50, al 75%, n'hi ha hagut una muntona i que ara el problema siga este i a més, per una cosa jo crec que tan digna que és per a reduir emissions contaminants, jo no ho acabo d'entendre, però cada un. Senyor Llàcer, tanque la intervenció i passem a votació. No sé d'on trau això de que anem a adelantar els diners. Simplement hem fet una modificació de crèdit per a consignar en el pressupost de 2010 que n'hi hagi diners per a que si ens donen la subvenció, perquè encara no ha eixit, no s'han publicat l'extracte de les bases de la Diputació per a poder sol·licitar aquesta subvenció, si ens donen la subvenció, l'Ajuntament haurà de pagar la seva part, el 25%. Aleshores, si per lo que fora quan es resol la convocatòria, igual que ha passat en el 2016, no ens concedeixen la subvenció, doncs aquesta despesa no es realitzarà. Aleshores no entenc per què diu que anem a avançar els diners quan encara no s'ha fet ni la modificació, bueno, l'acabem d'aprovar, la modificació de crèdit, no n'hi ha disponibilitat pressupostària. Per molt que volguérem no ens podrien gastar aquests diners, no existeixen. Acabem d'aprovar la modificació de crèdit, ha de passar un mes per a que entre en vigor, no podem avançar aquests diners. És que no s'ha de fer la convocatòria i ens l'han de donar si ens la donen. Anem a passar doncs a votació de l'adhesió. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb els vots a favor dels grups Compromís, Socialista i Esquerra Unida.